El Medusa Festival, que se celebra a Cullera del 7 al 9 al 12 d'agost, fa enguany 10 edicions. L'organització ha anunciat que Sebastián Ingrosso i Steve Angelo, els suecs de Swedish House Mafia, actuaran divendres 9 d'agost amb imatges de la banda al Tomorrowland. Els deixem, nosaltres tornem de nou 10 minuts abans de les 4. M'acabaré el telediario. Fins després.